De verdad que si no lo tienes es porque no quieres. Con Adamo tienes la fibra más rápida del país. Nada, a una simple llamada. Llama gratis al 1600 y tendrás en tu casa hasta 1000 megas. Y ahora, y hasta verano, durante los próximos 6 meses, como estamos de rebajas, 50% de descuento. Más fácil, imposible. Llama al 1600 y te llevamos inmediatamente a Adamo a casa. La fibra más rápida del país. Hola, molt bona vesprada. Comencem la setmana i acudim al temps de magazine a Telesafor. Gràcies per acompanyar-nos, per estar ahí un dia més. Ja saben que de dilluns a divendres, a partir de les 14 hores, tenim una cita amb temes d'actualitat des de diferents àmbits. Avui tornem a parlar de música. De música d'un jove d'ací, de la nostra comarca, però que treballa ací en la comarca, té diversos projectes en marxa que es duen fins a Potries, però ell es troba treballant i vivint a Liverpool. I parlem amb ell perquè ell és el director del festival Potries Music Fest, Ausiàs Garrigós. Ausiàs, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada, Dani. Moltíssimes gràcies per la crida. Bueno, un plaer tornar a parlar amb tu, connectar amb tu. Dèiem, tu estàs a Liverpool, ara mateixa tu formes part de la Reial Orquestra Filarmònica de Liverpool des del 2018. Abans ja vas estar en una altra orquestra en Londres, però tu des d'ahir t'ho prepares i t'ho organitzes molt bé per a preparar el Potries Music Fest, que fa 2 edicions, no, l'edició passada es va celebrar en agost amb restriccions per la pandèmia, i esta edició d'enguany del 2021, Ausiàs, sí que anirà endavant, en principi, no? Exactament. Jo crec que l'any passat vam aconseguir adaptar les circumstàncies al que estava passant i ho vam poder dur endavant d'una forma responsable i va ser un èxit, la veritat. Va ser tot molt bé i esperem, primer que res, intentem ser optimistes i pensar que per agost la cosa haurà millorat prou, esperem. Sí. I en cas de que no sigui així, ho tornarem a... Estic segur que farem tot l'esforç necessari per a poder-ho celebrar de forma segura i poder oferir aquesta oferta cultural que organitzem cada any i que esperem es convertisca en algo de referència. Jo crec que ja està més que consolidat i referència és aquesta cita. Perquè quantes edicions són, Ausiàs? Esta serà la 4ª edició. La 4ª edició. Anem a recordar, perquè el Potries Music Fest ens proposa una oferta musical més que variada, de gran qualitat, amb diferents perfils, no?, de grups, de músics, de compositors, en diferents escenaris de la localitat de Potries. És una barreja, podríem dir, musicocultural completa, no? Recordem un poc l'esperit. Sí, és una barreja molt eclèctica. La veritat és que jo i, bueno, tot l'equip, a l'hora de programar, intentem tindre en compte molts gustos diferents, no? Sempre intentem trobar artistes de molta qualitat, cadascú en el seu camp, en el seu estil. Sempre tenim en compte la música popular, la música folklòrica, la música clàssica, música contemporània, jazz, la música d'autor. Sempre intentem complir un poc en quasi tots els àmbits, no? Cada any varia un poc, depèn dels artistes. I a més, toc també del referent al patrimoni de Potries per aquests diversos escenaris, no?, on organitzeu les actuacions. Sí, no sols es tracta de disfrutar d'actuacions musicals, que es podrien fer pràcticament un dia en YouTube, no?, pots veure tot el que vulguis, sinó un poc de descobrir el nostre poble a través d'actuacions. Intentem que cada una siga a un lloc diferent, a un lloc emblemàtic o un lloc que tingui un significat, com per exemple a l'Auditori Natural que està dalt a l'Ermita. El primer any vam fer una ruta en miniconcerts, una ruta musical, seguint la ruta de l'aigua, i hi havia xicotets concerts al llarg del recorregut, un altre a l'emblemàtica plaça de Potries, l'altre a l'església, cada un en el museu Casoleria. Sí, es tracta de descobrir el poble a través de la música, també.
I clar, per primera vegada ja heu organitzat, tu com a director del Festival Music Fest Potries, ha organitzat una beca, podríem dir, de residència de composició musical Roda Music, que ja heu donat el nom a les xarxes socials de la persona per que han estat més de 90 persones inscrites que en aquesta edició amb un nivell altíssim, i heu triat a la persona que visitarà Potries i participarà, crec que, en diverses actuacions, no? Comenta'ns. Sí, aquesta és una idea que jo ja anava rumiant, elaborant des de feia temps, i hem decidit tirar-la endavant perquè és una idea que, tot i les restriccions d'ara, és molt factible, perquè es tracta de sols una persona i no hi ha perill d'estar en contacte amb molta gent i res d'això, no? És prou factible en aquestes circumstàncies. Aleshores, en la residència esta artística consistirà en un compositor, en aquest cas, que ja hem seleccionat. Bueno, el procés de selecció el vam obrir públic a nivell internacional, no? Hem tingut inscripcions de tot el món, i no estic exagerant. He tingut inscripcions d'Austràlia, de Malàsia, de Cambòdia, d'Israel, de Palestina, de Finlàndia, de Noruega, de Polònia, d'Alemanya, d'Àustria, d'Espanya, d'Argentina, de Canadà, d'Estats Units, de Colòmbia... en fi, ha tingut un èxit. Jo crec, Ausias, que haveres acabat abans, haveres dit de quin país no s'han presentat. Pues sí, ara n'hi ha que parar-me a veure, segur que n'hi ha molts. Però sí, i a través d'un procés de selecció molt exhaustiu, que ha sigut un tribunal de 4 persones que hem puntuat de forma anònima, la persona amb més puntuació ha sigut la seleccionada. Són 4 persones especialistes en el món de la composició, de la música contemporània, i Jin Wong Jung, que és el guanyador, és un compositor sud-coreà, però resident a Bèlgica ara, on ha estudiat. És un compositor amb molt de recorregut, és jove, però ja és molt conegut en el món de la composició. Vindrà a Potries una setmana durant el mes d'abril, es quedarà a la Cambra Casa Rural, que és l'allotjament rural que tenim a Potries, i durant aquesta setmana escriurà una obra, composarà una obra basada o inspirada en algo relacionat amb l'entorn de Potries, en la comarca, en Potries, en algo, no? Sí. Una cosa molt curiosa de les propostes, de les inscripcions, ha sigut que cadascú dels aspirants havia d'enviar una proposta artística. Aleshores, els compositors i les compositores han investigat, no?, a través d'internet sobre la nostra cultura. Aleshores, tenies algú de Nova Zelanda que enviava una proposta artística en composar una obra basant-se en la ruta de l'aigua de Potries. Fantàstic. O un argentí basant-se en unes peces que n'hi ha en el Museu Casoleria de Potries. Un altre en l'ermita, no? I ha sigut molt curiós perquè també això serveix, pues, ells han posat a Potries en el mapa, no? I clar, per a nosaltres també, bueno, això és un luxe, ha sigut abrumador. Veure totes les propostes que han fet, superinteressants. Clar, per això, Ausias, el Festival Music Fest Potries compta directament amb el total recolzament i col·laboració de l'Ajuntament de Potries per aquesta difusió, aquesta promoció que es fa a nivell internacional de Potries, de la seva cultura, del seu patrimoni, del seu medi ambient. És un redó, no? Sí, la veritat és que crec que és un projecte prou simple, però d'una idea molt elaborada i que funciona de forma molt redona, com dius tu. Es complementa molt bé. I després, ese jove compositor músic que aconseguirà, es beneficiarà d'aquesta beca residència, interpretarà la peça, actuarà, crec que, en sueca, en Simat de la Valldigna, en el Potries Music Fest, que tindrà diverses actuacions, no? Sí, a part del premi per a este compositor, per a Jin Wook, és un premi econòmic, una dotació econòmica de 600 euros per el treball fet d'escriure l'obra. Més a banda, durant aquesta setmana en Potries, ell treballarà amb mi i amb Ricard Capellino, que és un saxofonista de molt de renom, i estarem treballant junts. L'obra serà escrita per a nosaltres dos, com a duo, i anirem a 3 festivals diferents a interpretar la seva música, no? I això també és part del premi, perquè també el dona a conèixer a ell. Estrenarem la seva obra en el Potries Music Fest, principalment, en agost, però abans d'això, en la Mostra Sonora de Sueca, que és un festival de música contemporània molt, de molt de prestigi, sí,
i al monestir de la Vall d'Igna, no? Ha sigut també un treball, ahir vaig tindre que treballar un poc, no? El poder posar en comú, en col·laboració, a aquestes tres entitats col·laborant per a fer aquest projecte possible. Clar, la veritat és que això anava a dir-te, l'organització sembla fàcil, però és molt laboriosa perquè són moltes peces, moltes entitats, col·lectius, que tens que no només arrossegar-los, no? Que partíceps, fer-los partíceps, sinó a més que fer-los coincidir en el calendari, que això també és complicat. Efectivament, sí, ha sigut... La veritat és que és una sort, perquè hem tingut tot el recolzament de part dels organitzadors dels altres dos festivals, a banda del Potri i el Music Fest, i és més, el director de la Mostra Sonora de Sueca, del festival, també ha sigut part del procés de selecció dels candidats, i a banda de ser un saxofonista increïble, fa un treball fantàstic en la Mostra Sonora i ha sigut de molta ajuda. Comentem, tu ara estem parlant amb tu des de Liverpool, a través de videotelefonada. Clar, tu portes ahir, estàs en Liverpool perquè des del 2018, ho comentàvem al principi del programa, per cert, per acabar el programa ja hem parlat amb tu perquè vagis preparat que el clarinet, que és l'instrument que tu fas sonar fantàsticament, el tingues ben a prop perquè volem que s'interpretes alguna peça en directe. Jo no sé si pots adelantar-nos, això serà al final, però pots adelantar-nos quina peça ens interpretaràs al final? Com estava estos dies estudiant clarinet baix, que és el germà major del clarinet, he preparat una xicoteta peça, un xicotet estudi de Piazzolla basat en un tango. És una peça curta per a clarinet baix sol. Segur que ho agradarà. Bueno, segur que sí, perquè, a més, dèiem, des del 2018 formes part, eres músic, membre de l'orquestra de la Reial, l'Orquestra Filarmònica de Liverpool. Abans ja vas passar per altra orquestra en Londres durant uns quants anys. Com va sorgir l'oportunitat d'anar-te'n fora i quin és el balanç que fas, Ausias? Bueno, jo vaig vindre a Anglaterra inicialment a estudiar un màster d'especialització orquestral, que és el que a mi m'interessava, poder tocar en orquestra. Després d'estudiar al Conservatori Superior de Castelló, vaig continuar la meva formació a Londres. Durant un temps vaig estar col·laborant en diverses orquestres, vaig aconseguir un contracte amb l'orquestra de la BBC de Londres i era un contracte indefinit, no? Un contracte... El que passa és que després va sorgir l'oportunitat de en Liverpool, van obrir una espècie de concurs com una oposició, sí. i vaig guanyar la plaça, ja si és una plaça fixa, no? És com un treballador públic. Aleshores vaig vindre així perquè el balanç de qualitat de vida i qualitat de treball era molt bo, i res, per això vaig vindre així a Liverpool. I res, el balanç, a veure, a mi Anglaterra té una tradició orquestral i un moviment cultural envejable que passa a molts pocs llocs del món, i la veritat és que estic molt content, tinc molta activitat, i per a mi una cosa important també és que el treball així a Liverpool també em dona temps, em deixa temps lliure per a poder fer altres projectes, com per exemple tot el que muntem a Potries, no? Totes les activitats. La veritat és que des que visc a Liverpool, damunt quan hi ha vol directe de Liverpool a Alacant, sí. Torna més que mai, no? Torna cada poc de temps, prou freqüentment, torna a Potries. I això també em possibilita muntar tots aquests projectes culturals que estem tirant endavant. De fet, crec que no fa molt estaves per ací, per la terra, no? Sí, ara com en la pandèmia, clar. En l'orquestra hem estat molt parats. De fet, ara ens han confirmat que tenim tota la programació cancel·lada fins a abril per la situació. He estat ahir. Ara, justet aquesta setmana estic en Liverpool, però el dissabte torne perquè ara estaré... Com ens han cancel·lat tot el treball, m'han oferit treballar a l'Òpera de Barcelona, al Liceu. Així que la setmana que ve comenci a treballar a l'Òpera de Barcelona fins a meitat de març. Treballar a l'Òpera de Barcelona, clar, això vol dir com a música, amb el teu clarinet? Sí, sí, tocant el clarinet en l'orquestra, en l'Òpera del Liceu de Barcelona. Ah, doncs estàs que no pares, Ausias. Bueno, la veritat és que estar en una posició així, en una orquestra que té renom i que té molta exposició mediàtica, el dona molt a conèixer i fa que altres orquestres s'interessen pel teu treball i el pregunten, no?, el demanen col·laborar amb ells, i és una sort, és una passada.
Això anava a dir-te, una passada, és una satisfacció. Anava a dir que ja se te rifen, no?, les orquestres internacionals, nacionals. És una satisfacció absoluta, o sigui, és arribar a aquest punt. És un somni, que la veritat és un somni, sincerament, no? Quan se m'ho haguessin dit quan estava estudiant el grau superior, no m'ho haguessin dit. I la veritat és que sols aquest any, no?, he tocat en orquestres, com dius, nacionals. En gener fa justet tot un any, i febrer vaig estar en l'Orquestra del Palau de les Arts, en l'Òpera de València. Després vaig estar, aniré a l'Òpera de Barcelona. La veritat és que sí, i més ara, no?, en com està la situació, poder tocar és un luxe. Anem a aquesta situació. Deies tu que vos han cancel·lat, vos han confirmat fa no res, que vos han cancel·lat tota la programació de la Reial Orquestra Filarmònica de Liverpool fins a abril. Com heu viscut com a músic, tu com has viscut, tu i els teus companys, companyes de l'orquestra de Liverpool, quan va començar tot en el març de l'any passat, del 2020, en aquest estat d'alarma, haurà sigut una incertesa i una paralització absoluta. Com ho has viscut ahir en Liverpool? Ja no només com a músic, sinó també com a ciutadà. Ahir, com s'ha viscut tota aquesta pandèmia? Sí, però és catastròfic a nivell de tot, no? En concret el meu sector, que és el de les arts, és una situació catastròfica. Sí. Des de març, me'n recordo que l'últim concert va ser el 14 de març. El 15 de març vam assajar i alhora, al descans de dinar, a la una, ens van dir tot el món a casa, que ja està, es cancel·la tot. I des del 15 de març fins ara hem treballat pot ser 6 setmanes. Van començar unes setmanes en octubre, van tindre que tornar a parar, després van fer els concerts de Nadal en desembre, van tindre que tornar a parar, i ara, ja com bé he dit, com ja he dit, fins a abril estem parats altra vegada, no? Però, bueno, la situació està igual de mal a tots els llocs. En la tele o en la premsa hi diuen, oh, Anglaterra està fatal, però en Anglaterra diuen, ostres, Espanya està fatal, no? Ostres, en València està fatal. Crec que tard o pronte a tots els llocs arriba, no? Va per onades. Així, al principi anàvem un poc per darrere del que estava passant en Espanya, perquè van hi haure més contagis a Espanya, i així van arribar un poc després, i la gent deia, ai, en Anglaterra està millor. No, però tard o pronte arriba. Després va arribar el pico en Anglaterra, en Espanya estava millor, ara així estan començant a baixar els contagis. Sí que és veritat que una cosa que m'ha sorprès des del principi és que les restriccions en Espanya, per contra del que pensa la gent, són molt més dures, les restriccions es compleixen molt més que en Anglaterra. A mi em sorprèn molt, ahir vaig haver d'anar a Correus a enviar una cosa, un instrument, i jo era l'única persona que portava una mascareta pel carrer. La gent va sense mascareta, inclús a Correus van entrar un parell que no portaven ni la mascareta posada, ningú es va dir res. Saps? És increïble. No és obligatori l'ús de la mascareta? Dins dels llocs sí, però fora no és obligatori. I sorprèn molt, no? Perquè, ostres, vas al parc, jo he vist davant d'un parc molt gran, el parc central que hi ha a Liverpool, i veus, està saturat perquè molta gent no està treballant ara, va moltíssima gent a passejar, i ningú va amb mascareta, ningú. És sorprenent que estiguin baixant els contagis, és perquè han tancat tot, no? Així les escoles estan tancades, estan tancats tots els negocis no essencials, inclús ara per a jo poder tornar, les companyies d'aviació també. Ha sigut això, molt difícil trobar combinacions de vols per a tornar a casa, però és veritat que la gent sembla molt despreocupada. Parlem d'aquesta irresponsabilitat per part de molta bona part de la ciutadania, i això fa que es compliqui més superar aquesta situació de pandèmia. Clar, però tu, en el 13-14 de març de l'any passat, es decreta l'estat d'alarma, tu continues allà a Liverpool, i quan pots desplaçar-te per a vindre a veure la família, els amics? Fins a quin punt vas estar ahir? Estàvem pendents que ens digueren, estàvem esperant, no sabíem què anava a passar, igual que a cap lloc, estàvem pendents que ens digueren si podríem tornar a començar a treballar en l'orquestra, estàvem intentant crear un protocol de seguretat per a que poguérem treballar, però la cosa anava a pitjor i no estava millorant per a res. Aleshores, en el moment que van decidir cancel·lar tot ja fins a setembre, ja estàvem en abril o maig, i ahir ja vaig dir jo, vale,
Volar és difícil, però jo tinc, vam agarrar el cotxe i m'on vam anar en, bueno, en la furgoneta, tinc una furgoneta, una camper, i m'on vam anar des de Liverpool fins a Potries en la furgoneta, perquè no volíem volar, perquè estaven molts vols cancel·lats i també pel perill que suposava clavar-te en un avió, en un espai tancat, conforme estava la situació. Així que l'única forma de tornar va ser anant en vehicle propi en 3 o 4 dies, des de Liverpool fins a Potries. Això va ser en juny. Abans d'això, tancat en casa. Perfecte, com toca, no?, la responsabilitat. Si la gent és pel carrer sense mascareta, millor en casa, major seguretat. Ausias, bueno, aquí és que te seguim per xarxes socials, anem fent aquest rastre, aquest seguiment, vas penjant vídeos, interpretacions que fas ahí en ta casa, composicions, aquesta tasca també d'investigació, no?, que suposa la part musical de barreges, d'estils, de diferents cultures, en definitiva, que tot això és l'esperit que es du a parlar de nou d'aquest festival Potries Music Fest, que esperem que ara en agost torni a celebrar-se, encara que siguin limitacions, per a tornar a disfrutar d'aquesta riquesa cultural, històrica, patrimonial, musical, que es porta a aquest festival que tu estàs dirigint i treballant en bona part des d'ahir, des de Liverpool. Posem ja el punt i final. Volem acomiadar-nos amb so musical, el que és del teu clarinet, amb la teua interpretació, el que ens acabes de dir, esa magnífica peça, pues no res més. Ausias, moltíssimes gràcies per prestar-nos este temps des d'ahir, des de Liverpool. Cuida't molt, es veiem per ací pronte i tornem a parlar quan ja pugues dir-nos el programa concret del Potries Music Fest. Ens pegues un toc, Dani, clar, que ja puc contar-vos i ens ho contes, val? Clar que sí, moltíssimes gràcies, Dani, i a tot l'equip per la difusió i el suport que oferiu, de veritat. Moltíssimes gràcies i cuideu-vos molt, molta salut i espero veure-us pronte. Em prepare en un perfecte segonet. Perfecte. Nosaltres... El telèfon i els micròfons i això, i ara... Perfecte. I ara... Molt bé, Ausias, moltíssimes gràcies. Una forta abraçada, cuida't. Nosaltres, ara, de seguida, mentre es prepara Ausias Garrigós, aprofite per a recordar-los que, ja saben, que el diumenge passat, este cap de setmana, hem encetat aquesta sèrie de recuperació d'actes fallers de l'exercici del 2019, que arrencava en octubre, amb aquesta presentació de les... aquestes presentacions de les falleres majors de Gandia, la major i la infantil. L'han pogut veure este cap de setmana, a les 20 hores, seguim recuperant més actes de les falles de l'exercici del 2019. Per exemple, este pròxim diumenge, dia 14, també a les 20 hores podran disfrutar d'aquest festival infantil de l'exercici faller de Gandia del 2019. Recordem, el pròxim diumenge, dia 21, també a les 20 hores, entre les afores, sí, gala de curtmetratges. El següent, el diumenge 28, la cavalcada major infantil. Ja saben que per primera vegada es van fusionar. El diumenge, dia 7 de març, també a les 20 hores, el campionat de truc d'homes i dones. I per últim, acabem esta sèrie de repeticions i recuperació de moments de les falles de l'exercici del 2019 amb aquesta crida que va tindre lloc el 14 de març de l'exercici. L'any passat va ser l'últim acte que es va poder celebrar. Tot això, així, a la televisió de Gandia i la Comarca. I ara sí, per a posar el punt i final, veig que Ausias ja està preparat, així és que endavant. Thank you.
De verdad que si no lo tienes es porque no quieres. Con Adamo tienes la fibra más rápida del país. Nada, a una simple llamada. Llama gratis al 1600 y tendrás en tu casa hasta 1000 megas. Y ahora, y hasta verano, durante los próximos 6 meses, como estamos de rebajas, 50% de descuento. Más fácil, imposible. Llama al 1600 y te llevamos inmediatamente Adamo a casa. La fibra más rápida del país.